hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. Llorenç Sales, en un temps de 32-14, i Giulia Rigodanza, en un crono de 39-21, van guanyar la modalitat de 10 km de la cursa al balcó del Delta de Camarles, prova puntuable per al circuit Running Series de les Terres de l'Ebre. En categoria masculina, per darrere de l'atleta de la Galera, van completar el podi Xavier Ortín i Mustafa Basiit. D'altra banda, en categoria femenina, la segona i la tercera posició va ser per Cèlia Callarissa i per Romina Querol, respectivament. Martí Viudez, un dels organitzadors de la prova, part de la cita. Va costar al principi una mica el número d'inscrits, però al final avui hem passat dels 200, que per la resta del circuit està molt bé. Està molt bé. La calor pareix que estigui baixant una mica i fa una mica d'aire, a veure si no ho respecta i acabem tots bé. El circuit hi ha el de 5 i el de 10 i també el de marxa. 5 i el de marxa són, van per aquí la població dins de Camarles només, i el de 10, a part d'estar per dins Camarles, va, surt del nucli, va per la Via Verda fins a la banda de Lligallo, fa 3 quilòmetres per dins el nucli de Lligallo i torna a Camarles i fa el final de circuit de 5. La cursa va comptar amb corredors de nivell i una gran cloenda. Home, hi ha algun atleta de nivell com està Llorenç Sales, atleta ha sigut internacional i tal, i després és un nivell mig de bastanta gent de la zona, tots els de la zona que estan acabant temporada i això crec que estan aquí. A la cavalla hi ha un avitallament final bastant gran i fem un concert aquí d'un grup local que es diu Versió Original, que tocarà a partir de les 11 quan haguéssim repartit premis, bocates i tot. També cal destacar que en la modalitat de 5 km els vencedors de la prova camarlenca van ser Àxel Arranz i Ruth Martí.